L'any 1914, Catalunya comença una nova etapa, una fita històrica en el seu camí cap a l'autogovern. El 6 d'abril d'aquell any es constitueix la Mancomunitat de Catalunya, el primer òrgan de govern propi després de 200 anys. És la conseqüència d'un llarg procés històric que arrenca amb la Renaixença a les primeres dècades del segle XIX. Aquest catalanisme, fortament arrelat en la història i la cultura, fa un pas cap a la política al tombant de segle. El triomf del catalanisme polític desperta l'entusiasme al país, però també l'hostilitat dels militars, un grup dels quals, l'any 1905, assalta les redaccions de la revista satírica Cucut i del diari de la Lliga, La Veu de Catalunya. L'atac fa néixer un gran moviment d'indignació que cristal·litza en la unió de tots els partits catalans en una gran candidatura, la Solidaritat Catalana. En aquest context, l'any 1907 és elegit president de la Diputació de Barcelona Enric Prat de la Riba. Nascut a Castellterçol l'any 1870, advocat, fundador de la Lliga Regionalista i director de La Veu de Catalunya, serà l'home decisiu no només per dotar el catalanisme d'un programa polític a través del seu llibre La nacionalitat catalana, sinó perquè assoleix la unió de les 4 províncies catalanes en un sol òrgan, la Mancomunitat. Des de la presidència de la Mancomunitat, Prat demostra que és un líder capaç de modernitzar, educar i construir un país i compta sempre amb els millors experts i col·laboradors, fossin quines fossin les seves idees, i traça plans i crea institucions destinades a perdurar. Cent anys després de la constitució de la Mancomunitat, l'obra que es va fer en uns 10 anys escassos continua present en totes i cadascuna de les 4 demarcacions catalanes. Als pobles i ciutats trobem escoles, biblioteques, carreteres i camins, escoles tècniques o centres assistencials creats per la Mancomunitat. 100 anys després, la seva herència s'estén per tot el territori català. Continuen en actiu obres i serveis creats per la Mancomunitat que es van destinar al conjunt dels ciutadans de Catalunya. Jo diria que la Mancomunitat va plantejar que les dinàmiques i les polítiques que es duguessin al país es proposessin i es plantegessin sempre amb clau municipal, amb criteri dels municipis. Per tant, en aquest sentit va ser molt important. Lleida és un territori extens, molt gran, de petits municipis, i per tant, amb aquest concepte que també des de la Mancomunitat, com un concepte volgut i propi, van entendre que el país era un tot, i aquest tot volia dir que tots els ciutadans visquessin on visquessin, havien de poder tenir les mateixes oportunitats. Una de les tasques que es van plantejar des de la Mancomunitat van ser precisament el restaurar, l'adequar, l'habilitar aquestes comunicacions perquè tothom des del seu poble tingués unes mínimes condicions adequades per poder-se desplaçar i comunicar-se. Una xarxa de camins locals, per exemple, important, més de 200 pobles no tenien connexió amb camins locals, per tant, en aquest sentit es va dur a terme unes obres d'infraestructura bàsiques perquè les comunicacions fossin fluides. La xarxa automatitzada de telefonia que va iniciar-se a Balaguer, d'alguna forma es va iniciar a l'entorn de Balaguer, aquesta xarxa automatitzada que va fer possible també que en aquells temps, 100 anys enrere, la comunicació també fos més viable, més adequada. Un altre dels grans eixos de l'obra de la Mancomunitat és la promoció de la cultura, que es concreta en la construcció de biblioteques. A la circumscripció de Lleida se'n construeix una a les Borges Blanques. La nova biblioteca popular segueix el model de l'arquitecte Lluís Planes i s'inspira en els temples clàssics grecs i romans. Molt danyada durant la Guerra Civil, va ser enderrocada. L'Escola dels Torms, a les Garrigues, es construeix com a premi d'un concurs de redacció que van guanyar els alumnes del mestre de la població, Joan Benet i Petit. L'escola, inaugurada l'any 1916, va estar en funcionament fins l'any 2013, quan va haver de tancar per manca d'alumnes. Pel que fa a la restauració de monuments, la Mancomunitat va potenciar restauracions com la del monestir de Vallbona de les Monges, a l'Urgell, i la de l'església romànica de Sant Pere d'Àger, a la Noguera. Alhora, també potencia la restauració de l'Hospital de Santa Maria de Lleida, mentre aprova la construcció d'un nou centre hospitalari per la capital del Segrià.
Probablement en comarques de muntanya el més important va ser aquestes xarxes de comunicacions adequades i arranjades que van fer possible la comunicació, i jo diria que en l'imaginari de la Mancomunitat un dels aspectes fonamentals crec que va ser aquest concepte intel·lectual de donar molt valor a les escoles d'agricultura, a les escoles industrials. De l'herència de la Mancomunitat, que encara avui és visible, destaca com un dels elements més importants l'Escola Industrial al carrer Urgell de Barcelona, en un ampli recinte que ocupa 4 illes de l'Eixample, en un solar on abans hi havia hagut la fàbrica tèxtil Batlló. Posteriorment s'hi instal·la l'Escola Elemental del Treball, la de bibliotecàries, la d'agricultura, els estudis comercials, bells oficis i infermeres. L'Escola del Treball és també la suma de moltes voluntats, de moltes iniciatives vinculades en la professionalització. No només des d'una vertent dels oficis primaris, sinó fins i tot dels oficis més especialitzats. Per tant, hi ha la comunió de tota una sèrie d'institucions pensades, l'Escola d'Arts d'Oficis, per exemple, pensades en aquesta voluntat reactivadora del treball, però sobretot en el seu context social i en el seu context econòmic hi ha també una clara voluntat de mà d'obra especialitzada en sectors que eren emergents també. Hi ha unes necessitats que són infraestructures bàsiques i formació de capital humà que l'estat espanyol ignora absolutament, no? Simbòlicament, a veure, hi ha a Barcelona, a la Universitat de Barcelona, a la Gran Via, entre Balmes i Aribau, que són 2 manzanes de l'Eixample. Molt bé. Una universitat que té uns aspectes, evidentment, positius, acadèmics, etc. Però, què fa la Mancomunitat? Fa el que se'n diu Universitat Industrial, que és el carrer Urgell, que no són 2 manzanes, sinó són 4 manzanes, on hi ha ensenyaments d'això, l'agricultura, la indústria, la telefonia, els serveis, i tot, i l'Escola del Treball i l'Escola de Mestres, diguem-ne. És a dir, la idea que per l'economia i per les empreses i pel país la formació, el capital humà és important. L'Escola del Treball va tenir, sens dubte, una feina d'equip que segurament va cristal·litzar a partir del senyor Rafael Campalans. Rafael Campalans segurament en va ser la verdadera alma mater, però no l'únic. A partir d'ell hi va cristal·litzar també tot un seguit de col·laboradors més immediats al respecte que la varen fer possible. L'any 1921, la Mancomunitat crea el Servei Meteorològic de Catalunya, que s'instal·la al pis superior de l'edifici del rellotge de l'Escola Industrial. Des d'allà, recull i tracta tant la informació aportada pels observadors voluntaris com la que es rep de l'estat espanyol i dels organismes internacionals que arriben a través de la telegrafia sense fils. Eduard Fontserè n'és nomenat director. La Mancomunitat n'assumeix les despeses de funcionament i instal·lació i el servei queda sota la dependència científica de l'Institut d'Estudis Catalans. L'Escola Industrial, que era tot un teixit, diguem-ne, de pensament i d'acció vinculat, en certa manera, a la creació i a l'ensenyament d'oficis, aplegava també en el seu conjunt l'Escola de Bibliotecàries, l'Escola d'Infermeries i també tota una sèrie d'ensenyaments d'arts i oficis i tota una sèrie també d'institucions vinculades al pensament més estrictament científic, en què hi tenien, entre d'altres, el professor Esteve Terrades, que era en aquells moments ja una de les veus més autoritzades a nivell europeu en matèria científica. Els catalans actuals continuem estant en deute amb la Mancomunitat. És a dir, cada vegada que un ciutadà català entra i consulta un llibre a la Biblioteca de Catalunya, que pensi que la va crear la Mancomunitat. Cada vegada que algú veu el Servei Meteorològic de Catalunya, que pensi que la Mancomunitat va crear el Servei Meteorològic de Catalunya. És a dir que per tant, 100 anys després, l'obra de la Mancomunitat continua, va ser un pas endavant irreversible en la consciència nacional pròpia dels catalans.
Una altra gran obra de la Mancomunitat que ha perdurat està relacionada amb l'atenció a les dones embarassades i amb les condicions per donar a llum. L'any 1884 es comença a configurar el recinte de la maternitat a partir de la construcció d'una nova casa de la maternitat al barri de les Corts de Barcelona. Però són unes instal·lacions pensades només per acollir mares solteres. La Mancomunitat vol obrir les instal·lacions de la maternitat a la majoria de dones que en aquells moments encara apareixen a casa seva amb l'ajut d'una llevadora. Per tal de professionalitzar l'atenció a la maternitat, es crea una escola de llevadores, ginecòlegs i puericultores. Es van contractar a metges ginecòlegs i es van contractar a metges pediatres per tindre un servei 24 hores. Es va equipar tècnicament a l'edifici de la maternitat amb els instruments mèdics més moderns d'aquell moment, i això va fer que la mortalitat en els parts en la maternitat va disminuir notablement, sens dubte. Hi ha una cosa important que és important des del punt de vista fins i tot estètic, que és això de la clínica mental de Santa Coloma, que d'aquests arquitectes, el Rafael Masó, que és el tema de la salut mental, diguem-ne, de la salut mental pública. Això, bueno, ara és un tema important, però la salut mental ha estat molt temps arraconat, vull dir, els manicomis, I la Mancomunitat, una cosa que fa és aquesta, la construcció i es posa en marxa això de Santa Coloma, que es veu passant per l'autopista, és un edifici preciós, diguem-ne. El tema dels alienats, el que es volia fer és que aquests no fos un dipòsit de bojos, sinó que fos un centre de tipus mèdic hospitalari on fossin correctament diagnosticats els diferents problemes mentals que tenien aquestes persones i no solament això, sinó que fossin rehabilitats amb la idea de ser reincorporats a la societat, de tornar a incorporar-se a la societat i poder ser persones útils i viure en el medi social normal. La Mancomunitat va posar en marxa el patronat de malalts mentals curats, de tal manera que el pas des del manicomi a la vida, diguem-ne, a la vida social exterior, no fos una cosa sobtada, sinó d'una manera gradual. També va posar en marxa una granja escola, on aquestes persones, diguem-ne, amb una activitat agrícola a l'aire lliure, tranquil·la, els hi facilités aquesta rehabilitació. És en aquesta línia que treballen els països més avançats d'Europa, que són Alemanya, Bèlgica i França. D'alguna manera, l'objectiu de la Mancomunitat és situar Catalunya al mateix nivell que els països més avançats d'Europa. Aquesta manera d'atendre, de tractar en les persones malaltes mentals era realment nova, perquè, com els explicava abans, els malalts mentals estaven, diguem-ne, guardats, podríem emplear aquesta expressió, estaven simplement guardats en un edifici, però sense ser considerats realment com a malalts. O sigui, la malaltia mental tenia una consideració de malaltia de l'esperit i aleshores estaven una mica marginats de les atencions mèdiques.
eren això, persones marginades de la societat. I la mancomunitat fa un salt conceptual, qualitatiu, molt important en aquest sentit. La Mancomunitat es planteja la necessitat de trobar un local per instal·lar-hi la gran biblioteca que es proposa inaugurar. Una biblioteca que s'havia començat a crear en el mateix edifici de la Mancomunitat al Palau de la plaça de Sant Jaume. I es fixa en un hospital situat en un edifici gòtic del segle XV que ja no reuneix les condicions per acollir un centre assistencial modern, l'Hospital de la Santa Creu. La Mancomunitat té, hem de fer una biblioteca, una gran biblioteca, molt bé. Hem de fer també de petites, i en fa 2 o 3. 2 o 3, no 50.000, sinó 2 o 3. Però esclar, són molt importants perquè són el precedent del que tenim ara, diguem-ne, no? Podem considerar que Eugeni d'Ors és un dels impulsors i un dels teòrics de l'obra cultural i política de la Mancomunitat. Només cal recordar el paper que té Eugeni d'Ors en la futura creació de la Biblioteca de Catalunya, que Barcelona necessita una biblioteca nacional, amb la màxima ambició. Barcelona no pot ser una capital europea si no disposa d'una biblioteca oberta a qualsevol ciutadà de la ciutat. La Biblioteca de Catalunya s'inaugura el 1914 quan ja té 25.000 títols i 47.000 volums, gràcies a l'adquisició d'algunes col·leccions privades com la de Marià Aguiló o les importants donacions d'Isidre Bonsoms, Antoni Aulèstia i Jacint Verdaguer. Actualment continua sent la biblioteca de referència per a investigadors i estudiants i disposa de 3,7 milions de volums i 61 quilòmetres i mig lineals de prestatgeries de llibres. Una de les preocupacions més importants de la Mancomunitat i de Prat de la Riba i dels homes de Prat de la Riba, com pot ser en Joaquim Folch i Torres, que en aquest cas hi juga un paper molt important, és el de l'arqueologia, el del patrimoni en general. Parlem d'arqueologia, parlem del llegat d'Empúries, parlem de la importància que es dona a les excavacions dels primers anys d'Empúries, o parlem, per exemple, de la recuperació de les pintures de les valls de Boí, de la pintura romànica, que feliçment es va traslladar al Museu d'Art de Barcelona pel propi aprofitament d'aquell edifici, situat emblemàticament al cim de Montjuïc pel Museu d'Art de Catalunya. Penso que va ser una idea, diguéssim, no només apta per reunir-hi tot el que era el patrimoni nacional del país, amb seu a Barcelona, sinó demostrar simbòlicament una determinada manera d'entendre la cultura. Podríem destacar-ne també en l'aspecte cultural la creació de l'Institut del Teatre, un centre també en aquell moment especialment novedós arreu de tot el que és l'estat espanyol i que fins i tot encara en els nostres dies és l'únic centre arreu de l'estat espanyol i dels pocs a escala comunitària dedicat a l'estudi de l'art, la dansa i el teatre en general. També potencia les instal·lacions de l'Institut d'Estudis Catalans per convertir-lo en el gran eix de la investigació científica de la cultura catalana. L'herència de la Mancomunitat també inclou el pensament, l'obstinació i la manera de fer i actuar del seu president Enric Prat de la Riba. A Castellterçol es pot visitar la casa on va néixer i va morir. Es tracta d'un habitatge rural benestant, al centre de la població, que té restes del segle XVII. La família el va cedir a la Generalitat. Amb espais fidelment conservats i d'altres de nova ambientació, es pot veure com era la vida del polític i també la d'una casa rural benestant de principis del segle XX. El Romassol va ser president de la Mancomunitat en el temps en què el president Prat de la Riba va tenir problemes de salut i també ho va ser quan el president Prat de la Riba va morir, va ser accidentalment el president de la Mancomunitat, el Romassol i mestre. Alguns diuen que si no hagués sofert una malaltia de ceguesa, va quedar sec, doncs molt probablement hagués estat el successor en la presidència de la Mancomunitat del mateix president Prat de la Riba. Jo crec que la Mancomunitat ens va ensenyar, més enllà de totes les obres que va acabar podent fer, en tan poc temps, ens va ensenyar aquest tarannà d'entendre les coses dins d'un àmbit molt més gran, molt més allunyat, molt més de país, d'entendre que el país, si volem que camini, ha de ser sempre un tot. Avui, 100 anys després de la Constitució de la Mancomunitat de Catalunya,
Podem considerar-nos hereus d'aquella generació que va somiar un país i que es va proposar el repte de construir-lo.